Senyora Aguirre, vostè i jo ja fa un temps que ens coneixem. Conec de la seva faena, que em fa un muntó a la comissió, conec de la seva sabidoria per lo que fa a l'agricultura i conec algunes de les seves propostes en les quals estic d'acord. Però des de Compromís no votem ni votarem mai en l'extrema dreta. I no és només una qüestió de postureo, és una qüestió de principis i sobretot una qüestió de principis dels nostres productes i de la nostra agricultura. Senyories, els interessos dels agricultors valencians no només no són els mateixos, sinó que a més són totalment contraris als interessos dels latifundistes andalusos i castellans. El Duque de Alba, Campofrío, El Pozo o els grans receptors de la PAC, la majoria en direcció postal al barri de Salamanca, tenen interessos totalment antagònics als de l'agricultor valencià. Els interessos del minifundi valencià no són els interessos dels latifundistes de l'Ejido. Els latifundistes de l'Ejido... Li diria que els interessos del minifundi valencià no són els mateixos que els dels latifundistes de l'Ejido que voten a Vox. Perquè a aquesta gent el que els interessa és acabar amb els drets laborals, i ho diuen una volta i altra, que volen acabar amb els drets laborals, volen matxacar encara més als immigrants per a treure partit de les seves terres a base de matxacar el treballador, que és el que s'ha vist tota la vida si no es miren la pel·lícula de Los Santos Inocentes. A ells els interessa que els treballadors treballen conforme proposava Olona allí a la Fèria d'Abril, 14 hores per 4 perres. Això és el que li interessa a Vox, el que li interessa a l'extrema dreta. Però, senyories, ja els expliquem, l'agricultor valencià xafa el bancal, sua la samarreta per a tirar avant la seva producció i la dels seus veïns. I quan no té faena, se'n va a treballar al bancal del veí del costat per guanyar-se el jornal. Per tant, a l'agricultor valencià, fer el que vostès proposen d'eliminar els drets laborals va totalment en contra dels seus interessos, de l'agricultor i de l'agricultura valenciana. Són vostès els mateixos que acaben de proposar a favor de l'ampliació del port quan saben que el port acabaria amb les platges valencianes i acabaria també amb la bufera. Ja sap que això de la bufera només li interessa als ecologetes, que no para vostè de clavar-se en nosaltres. Però el primer que desapareixia si pugen els nivells de salinitat seria el cultiu d'arròs, el cultiu del millor arròs del món, l'arròs de València, junt al de la Marjal de Pego, que s'acabaria. I és prou normal que vostès vulguin l'ampliació del port perquè vostès són els mateixos que han votat a favor de que entre l'arròs de Vietnam o de Myanmar. Una volta més, senyora Aguirre, senyors de Vox, una volta més l'extrema dreta al costat dels señoritos terratenientes de Caballo i Patilla. Els Dobermans del capitalisme d'amiguetes versió camisa blava no ens enganyen, però cada volta més gent es dona compte que són vostès els traïdors a l'agricultura valenciana. Moltes gràcies, senyor Nadal.